Anem a gravar un disc que estem preparant ara mateix. El projecte es diu Soart. Hi ha influències clares, músics, són músics de jazz, molts venen del jazz, i sí que és cert que està la base de reggae i poden haver diferents colors, no? Des de jazz o funky o qualsevol. Va ser un disc amb molts colors i molt variat. És injust que la bona gent haguem de viure mal. Bueno, pues a mí me pareció un proyecto muy bonito, ¿no? Pues muy personal y además muy acompañado, ¿no? Porque Carles venía con un montón de gente detrás que estaba apoyándole y bueno, sabía que íbamos a poder hacer buen equipo y que iba a ser un trabajo en el que muchas ideas se iban a complementar. Aparte que como tan buen rollo, ¿no? Alrededor de las canciones, pues sabía que iba a ser un bonito proyecto. Pues me gusta primero cómo ha nacido el proceso creativo de las canciones y de la música, que ha sido desde un momento, digamos, particular, del verano, del mar, de la paz, de la tranquilidad. Soart mínima. És una reinvenció constant del món conegut per a tripular el veler sonor cap a un món per a conèixer. Tancar els ulls i un deixar-se fluir per a deixar eixir el millor de un. Bon dia, Carles. Bon dia, Enriquez. Un important projecte. Sí, és un important projecte. És un projecte que duc ja a terme des de fa 2 anys i que ara mateix estem a punt de traure-ho a la llum, de traure-ho perquè la gent escolte. Carles Jussar, veí de Faura, perquè hi ha que dir-ho. No sé si per el teu estil de vida i per circumstàncies no has estat per així, però la gent té que saber que eres de Faura, no? Sí, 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 soc de Faura. Sí que és cert que he rodat prou sempre. Quan vas començar la formació així, de musical, per exemple, encara que, com sempre he sigut cool i inquiet, després vaig acabar anant a Barcelona. Així em vaig formar molt amb Eliseu Ribelles, també, en Faura. I després vaig acabar en València, a Benimaclet. He viscut 9 anys en Xilet, ara estic així. Això, que... A rodar prou. Sí. Eh? I ara ja t'estàs fent una vida més social dins del poble i ja la gent començarà a conèixer. I este projecte jo crec que ja serà segur, no? Sí, això vull dir jo, que sí, que em vaig a conèixer més gent, que a voltes pensen que sols existeix el meu germà Fontaner, però que jo també estic per així. I això, sí, a mi em fa molta il·lusió vindre així a xerrar amb tu i que la gent em conega i que conega el que faig. Carles, les primeres inquietuds teues de la música, quan començaren? Siguem molt, la música sempre em captava l'atenció des de molt xicotet i això que era, ha sigut un xiquet molt mogut i la meva mare sempre em conta que per a relaxar-me em posava a Lluís Jac i no, a Raimon, aquestes coses de l'època, no? No? La meva mare i a mi, bueno, me segueixen agradant, de fet, molt i era molt xicotet i ja escoltava molta música en casa. I després jo he anat fent el meu camí, clar. He anat fent el meu camí, he acabat escoltant molta música. Has nomenat a Lluís Jac. Ha pogut influir ara en la teua composició?
Sí, d'alguna manera jo he escoltat a Lluís Jac i l'escolte, i de fet m'han oferit, i això ho vaig a contar ara sí, en primícia, em fa molta gràcia de conèixer i em fa molta il·lusió perquè he entrat en una discogràfica que es diu Dismedi a Barcelona i és la que du a Lluís Jac. I jo no vaig poder aguantar les ganes de dir-li, escolteu, que la meva mare és superfan de Lluís Jac, que jo he escoltat a Lluís Jac des de... I em va dir, pues mira, te vaig a... Va a traure un triple CD ara, no sé quantes cançons, l'home que em du de Dismedi, Santi, i te'l vaig enviar a tota casa per a la teva mare. Em va dir, i em va fer mogolló il·lusió. I, pues a banda d'això, quan puja és possible. I va dir, xame, sí, que quan estiga per ací jo... I res, i això ha quedat ahí pendent, a mi em fa il·lusió. Primer disc d'estudi, Carles. Primer disc d'estudi, sí. Què se sent en l'ànima, no? Tindre un primer disc. No sé, és que ha sigut també ràpida la cosa, ha sigut molt fluida. He tingut la sort que m'han acompanyat gent molt, molt experimental i molt bona, així que per a mi... Sí, em sent molt orgullós, clar, que estic molt content de com ha sigut tot i hi ha hagut un productor que es diu Nacho Mañó, que és de molt de pes, no? Una persona, és un productor increïble, un músic increïble, crea un clima a l'estudi molt bo, molt zen, no? Que això ajuda molt per a gravar, no? I una persona que té molta experiència i m'ha ajudat moltíssim. I després els músics que m'han acompanyat, que ha sigut Sonic Ayepes, que clar, que d'alguna manera jo sóc una espècie ara mateixa de cantautor, però que me l'estan cantant les cançons una altra persona, t'imagina, no? Però Sonic i jo hem tingut molta connexió i ella ha sabut anar a l'essència, no? I a la... No? De lo que jo necessitava i lo que jo li demanava. I després ha hagut molta gent ahí, Tere Núñez, Moisés Bautista, que és un pianista increïble, Pere Munuera, bateristes, quasi tots músics de jazz que conec, Boro García, Latino, un holandès que és un cellista increïble, que viu a Chilet, que viu en Adrià Van Dogen, i hosti, s'ha fet ahí una pilota que jo mateix diria, hòstia, que guai, no? I això, en això estem. I Yepes, la xicona, sols canta ella? Sols canta cantem, ella. Cantem, jo també cante. El que passa que li faig com que tinc una veu així més baríton, faig una veu de vez en quan per baix, la veu principal, i ella a més ha fet arranjaments de veu, vull dir, jo he tingut la mà molt oberta perquè la gent que venia... era molt bona i clar, la música és meua i les lletres són meues i la melodia és meua, no? La música és meua en general i els arranjaments de vents també, però han existit aquests moments de donar-los llibertat per a que es creara en el moment, no? En el moment de... Són músics, també el que he dit abans, molt experimentats i molt bons, i d'aquesta manera pues, és molt més fresc, no? Molt més fresc que si està tot molt tancat i molt... Per això pensa que si te'l dic d'aquesta manera. Hi ha que dir que ella també és de Sagunt, eh? Sí. O sigui que som pràcticament del Camp de Molvedre, no? Vàrem néixer en la mateixa finca de l'entrada de Sagunt els dos. Ho hem parlat l'altre dia. No sé, li va contar la seva mare i ens va fer gràcia. No? Com vàrem dir l'altre dia, connexió hospitalària, no? Que... Sí, vale, això, que hi s'hem trobat fa un parell d'anys. Jo vaig anar a un curs en camí de Nora de projectar veu, perquè també he fet formació actoral, i hi havia un curs de veu, no?, per a projectar la veu en el món del teatre. Nora no tenia que veure en música, i jo em vaig apuntar, i vaig conèixer a Sònica ahir, i a poc a poc vàrem anar fent amistat i ja vaig començar a explicar-li, a contar-li... Jo sempre vaig en l'ukelele carregat i en el portàtil, encara que vaig a la mar. I vaig anar contant-li el projecte i això. I ella des del principi va estar molt, molt oberta i ahir va començar tot. El ukelele és l'instrument que més utilitzes, Carles? No, a veure, ara sí que l'estic gastant prou i he estat fent 2 anys d'extraescolars l'any passat i aquest,
I el ukelele és un instrument ideal per a xiquets, per lo petitet que és, per l'escaleta, perquè els acords són més fàcils que la guitarra i és una manera d'enganxar, no? De motivar més ràpid. Pots fer música... Però he tocat el baix elèctric des de jove. Encara que en el poble vaig començar a tocar el requinto, vaig durar molt poc de temps perquè no era molt el meu rotllo, el món de la banda, i això a mi no em va motivar. I pronte vaig començar a tocar el baix elèctric, que m'agradava el jazz, m'agradava el blues, m'agradava la música més d'improvisació. Després me passi el contrabaix i jo pense que són els meus instruments, el baix elèctric i el contrabaix. I últimament vaig descobrir l'ukelele ahir tirat en el sofà i em va fer molta gràcia i ja duc uns anys també tocant-lo i m'agrada molt. O sigui que de corda, eres de corda. De corda, eh? De corda. I si me llance molt, cante algo. Treball molt personal compost a foc lent. Per què a foc lent, Carles? Perquè les coses a foc lent, pense jo que finalment donen millors resultats, no? Que això és, la vida te va donant un poc aquesta experiència. Jo no sóc molt vell, no sóc vell, ni ja sóc tan jove, però ja comencé a aprendre aquesta lliçó, saps? De que jo de fet, bueno, de fet he après molt jo. Per a mi ha sigut una experiència molt gran el disc, que varen parlar en Nacho Mañol el primer dia de gravar en 3 dies. Pues gravem les bases en un dia i mig, gravem les veus en... I finalment hem estat 15, m'ha donat la possibilitat Nacho, perquè la cosa... I clar, i aquesta manera de no córrer i aquesta manera de, no? de submergir-se ahí en el... Fa que la música soni com soni. A mi em va donar un consell Nacho, ja el primer dia diu, mira, Carles, perquè jo li feia preguntes, i me diu, mira, Carles, tu sabes lo que serà? Lo que gravemos los días que estés, eso es el resultado de algo super, ¿no? Super obvi, ¿no? Que dius, joder, m'ha dit algo que jo ja sé, ¿no? Està clar que lo que grave és lo que després... Però, hòstia, és un consell que... Vull dir que lo que es crea esos días ahí es lo que va a ser. I la millor manera és lo que he dit abans, crear una atmosfera bona i perquè això després queda constància en lo que la gent escolta, clar. Recorda a la teua iaia que, igual que te portava la música, quan ella feia caldo, també el feia a foc lent. Sí. No el feia en l'express, està que... Dos no, empreses. No, però jo m'he criat, bueno, sabeu, la gent que em coneix i tu, Enric, m'he criat molt en la meva abuela, no? En Rosita, que li diuen Rosita de la plaça. I la recordo moltíssim, sempre, i era una dona que sí, d'alguna manera vas aprenent coses al llarg de la vida, no? I no utilitzava la Oye Express ni de conya. El disc, Carles, està compost per 10 cançons de música sutil o, com diu Sònica Llepes, de música fresca, humana i que conta històries de persones. 10 cançons. Per escriure, Carles, on busques tu escriure? Escrius en casa, al Mardà... On escrius? Per tots els llocs. M'he acostumat últimament a... I jo estic en... Tinc una edat, que he fet 40, que no sóc molt tecnològic, però sí que ho sóc un poquet, i vull dir jo... Encara sóc de dur paper i boli, m'agrada, no? I també duc el mòbil. Així que en el paper i boli escric, m'agrada passejar molt, m'agrada moltíssim la marxar i anar... De fet, m'agrada passejar en estiu, me'n vaig passejant des de ací del poble, me'n vaig passejant a la Mar Nudista per ir per la Casa Penya. M'agrada moltíssim creuar ahir la marxar, inclús quan estan els camins amb aigua, m'arromangue i per ahir hi ha molta part del disc, ara mateixa, d'escriure lletres... I quan me venen coses al cap de música, de melodies, les grave en el mòbil. En el mòbil duc la vida.
moltíssimes idees de música i quan ja estic en casa pues intento posar-les en ordre per a, després per a quan vaig a presentar o a l'estudi o el que siga. Has volgut dir algo en aquestes 10 cançons? Has volgut dir alguna cosa? Sí, sí. Hi ha cançons, hi ha... És té diferents colors a tant nivell musical com a nivell de lletra. Hi ha cançons que tenen una part més... Bueno, hi ha una part més enric i jazz, que li dic jo, no? La veritat que Nacho Mañó m'ha donat la possibilitat, i els músics m'han donat la possibilitat de fluir cap a on no sabíem on anàvem, i això és molt, molt divertit, perquè se creen coses que són en el moment. Són influències del jazz, també. Sí, això, no saber on vas. Claro, és ese punt, i clar, després fer-ho d'aquesta manera és molt divertit perquè no saps cap on vas i se poden crear coses noves, que és lo que a mi em divertís. I és una música, jo diria, i no ho he explicat això molt, però avui que tinc més temps, com amb molt d'espai dins de la música, no hi ha ninguna, per a mi no hi ha ninguna nota de més, s'ha fet amb aquesta tranquil·litat de... I a mi que hi ha espai dins de la música, que es puga respirar, és... en aquest moment que em trobo necessitava fer-ho d'aquesta manera i penso que el resultat és molt bo. I una música un poc, una part més ètnica, més de terra, més de... Encara que tot el disc és acústic, amb instruments acústics, que és una idea que jo tenia molt clar, i volia gravar la base, la volia gravar tot al mateix temps, no volia gravar per pistes, que és el que es fa avui en dia, volia gravar tots al mateix temps, perquè d'aquesta manera, tocant tots al mateix temps, tu veus la cara del que tens enfront i sorgeixen coses, no? I és molt més complicat fer-ho d'aquesta manera perquè tens que tocar molt bé, perquè si no sona... però que res, que molt, molt, estic molt content de com ha sigut. I després les lletres sí que conté... Explica coses, no?, que parle de societat, parle de persones, parle d'ecologia. Jo crec que m'ha influenciat també molt aquesta temporada que he fet classes extraescolars amb xiquets. També hi ha certa influència, inclús, aixina que a mi em preocupava al principi, perquè jo li parlava de la discogràfica i li dic, hòstia, Santi, és que hi ha cançons que igual poden tindre, no?, perquè hi ha un parell de cançons inclús està més infantil i les altres 8... I, ei, Carles, no te ve, és el millor, que tinga variació i que tinga color, no?, diferents colors, i jo hasta vaig arribar a estar ahí, no em preocupava, però dir, uau, no?, i res, això, però el que me preguntes és això, parle de persones, parle de l'ecologia, de coses d'avui en dia que a mi em ronden el cap, no? Perquè penseu que és una música fresca. Jo la cançó que he escoltat, així em sembla, no? Però perquè li dones un so fresc a la música, Carles, o és per la lletra? És per la música o és per la lletra o és una combinació de les dues? Per a mi és una combinació de les dues. I el naixement de la música, que va ser l'estiu passat, quan estiguem a l'estudi gravant, jo crec que el que estem parlant, no?, que tot influís, no? Segurament, si aquest disc l'haurem gravat, jo què sé, en Moscou, aquest hivern, estic segur que d'alguna manera, no?, a l'arribar ahir en bufanda t'influència el moment en el que estàs, no? Varem gravar l'estiu passat i sí que hi varem... Jo he treballat... Sònica és que és la dona més de mar que conec. L'estudi de preparació d'anar a... Abans d'estudi, vull dir, abans d'anar a l'estudi, ha sigut tot en la platja. Allí a voltes ens envoltava gent i tot. Vull dir que jo he agafat el portàtil, l'ukelele, i se m'ha sentat allí davant de la mar de la Malvarrosa, que vivo allà en Alboraia, i allí hem preparat el disc per anar abans d'anar a l'estudi. Vull dir que al final, d'alguna manera, no té... Clar,
La brisa ha influït. La brisa mediterrània, si no veig si fresc, pues, jo què sé. Havíem de ficar alguna cosa allà a la voralla, uns toldos, dices... Havíem de fer alguna cosa per a parar-ho, no? Però ha sigut molt de... Sí, molt de la zona que visquem, sí. La zona que visquem és meravellosa. Muntanya, mar i tot això que s'envolta, pues, el que fa la música és impossible que no te pugui influir. Vols dir que si començàveu l'estiu passat un any treballant en el disc, Carles? I abans, perquè jo abans ja vaig començar a compondre cançons, amb les passejades que t'he dit de Pedro en Perell per la Marchal. Sí, més o menys un parell d'anys, un any meu, d'anar fent el meu treball i després amb Sònica, serà la persona que més he pogut quedar per a preparar, i en Tere Núñez, amb el pianista, sí. Un any, un parell d'anys, quasi. Lo dels passejos per la Marchal em sembla que algo molt enriquidor per a tu, per a les teues lletres, perquè passejar per aquests paisatges, avui te pots trobar un... Què te diria jo? Una baita, bueno, si guanyes també, crec que, sí, que passen. Està l'agró, o sigui que te pots pillar molts animals d'unes característiques meravelloses. Això en contrast en tot el que és l'aigua de la Marchal, una sensació molt especial, no, Carles? Sí, jo, i mira que no sóc el més tecnològic del món, però inclús hasta faig vídeos, pareix que siga ahí de National. M'agrada moltíssim, tinc, no sé, suposo que, sí, tinc molta sensibilitat en aquesta zona. No sóc ni molt menys un expert en el món dels ocells, però m'agrada moltíssim veure'ls lliures per ahí fent les seues coses. De fet, jo quan passe intento passar super sigilós, super, no, per a no molestar. I això, clar que m'influís a l'hora de fer música, m'agrada molt, no? El crio ja va eixir, o sigui que ja estem ahí. Sí. Carles, com estàs d'il·lusionat? Molt, t'imagina't, després de lo que hem parlat, d'un treball, no?, que vas fent ahí a foc lent i durant 2 anys i que ara estic a punt d'eixir, pues és el moment, no?, d'exposar-ho i espero que agrade molt a la gent i estem en aquest moment, amb molta il·lusió. Sònica està molt il·lusionada també, i Nacho Mañó em va fer molta il·lusió que anara a punt l'altre dia amb Amàlia Garrigós i que parlara del meu disc. Me va enviar un missatge a Amàlia i, hòstia, jo ho he escoltat 5 vegades ahir en casa. Dic, hòstia, Nacho Mañó, i diu, hòstia, que se... I te ho vaig a dir així, se li han il·luminado los ojos hablando de la producción de su art, i hòstia, i jo em sentia irresponsable, estava... Ni li he cridat, no? Però que em fa molta il·lusió que la gent, i a més gent, no?, que està en aquest món, i espero que gent que no està en aquest món igual, no?, que els agrada, que els agrada. Com tot projecte, Carles, fan falta peles. Sí. Anem a veure què tenim que fer, sí. D'on higienitzes peles, Carles? Jo m'he deixat... Enrique, m'he deixat la vida, m'he deixat la vida, perquè duc diversos projectes, que també volia explicar-ho molt ràpidament, duc diverses històries, una era el disc, una altra ha sigut 2 musicals que hi ha una productora interessada i és molt guai, no? Art en Teatre en Russafa, que encara estem parlant-ho, i són 2 musicals que està fet per mi i l'arranjament per Josep Martínez, que és un músic, compositor, director de bandes a Quart dels Valls, i també tenim molta il·lusió en aquests projectes. I per una altra banda també estic fent un llibre que és molt específic, diu que l'Ele per a mestres d'escola, que anirà al Cefire també en breu, i em mengem totes aquestes coses. I clar, lo poquet que tenia Carles, l'artista, ahorrat a la hutxa,
ho vaig, ho he invertit pràcticament tot amb el disc. És, i això, no? I he plegat fins a on pots, no? Així que l'última part, he creat un micromecenatge en Verkami, és una plataforma molt famosa, és el Verkami, de crowdfunding, per a l'última part necessite una xicoteta ajuda i és una llàstima que, seria una llàstima que no es queda perquè queda molt poquet i pense que és un treball que mereix la pena. I anime a tot el món a que entre en Verkami i el projecte es diu soart.minimal. Entres, està explicat... Entres per on? Per l'internet? En la web de l'internet? Sí, una web. En Google mateix, quan poses Verkami, tu ja entres dins de Verkami, que és una pàgina web. I quan estàs dins de la pàgina web, si te'n vas a música, perquè aquesta pàgina té cinema, té música, té teatre, doncs dins de Verkami, tu fiques Verkami al Google i entres en Verkami i cliques la pestanya de música i ja dins de la pestanya de música si busques un poquet és molt fàcil, estic dels primers, posa Soart Minimal i ja cliques ahí, hi ha un vídeo presentació per part meua, no? És un making of que varen gravar a l'estudi, explico un poquet de què va el projecte i el que m'agrada explicar super, també és que el micromecenatge no és donar diners als artistes perquè no... sinó que el micromecenatge és un... A mi em pareix una eina molt bona. D'alguna manera s'explica molt fàcil. És comprar el disc abans de que tu el tingues físicament. Vull dir jo que no és a canvi de res, és a canvi de música. O d'una samarreta. O vull dir jo que aquest adelantament de que si jo te vaig a entregar el CD el mes que ve, però tu me'l pagues avui, a mi em dona... Este mes per acabar el projecte, el micromecenatge és un adelantament de diners als artistes i tinc que dir que m'agradaria moltíssim que haver més ajudes, ja que estem m'agradaria molt que haver més ajudes, però com que no, tenim que, per això dic que és una bona eina, tenim que buscar-se la vida. Això el que fa és que la imaginació d'un té que rodar més a pressa i averiguar si millor esos projectes, no? Perquè quan a un li regalen les coses, Carles, pa que sigui tot molt fàcil. I jo penso que si em regalaren tot no seria capaç de fer el que he fet. Pense, no sé, seria un experiment curiós. Perquè d'aquesta manera valores moltíssim més, no? Que és el que te diuen els vells quan ets jovent si tu te rius, però les coses que te vas currant i sues i no? Ho valores molt més, ho saboreixes finalment molt més, també. És el que hem dit ja dos vegades, que el caldo està a foc lent, El caldo... I el caldo està més espès, i quan te'l fiques al paladar, pues clar... És exactament en la música en qualsevol projecte, però en qualsevol, no sols artístics, així funciona. Sí. Carles, ja per anar acabant, el disc està ahí, està a la voreta, està així, val, però i en directe, us podrem veure en directe? Sí. Anem, encara que bueno, que jo també vaig estar a aquests dos mesos que no vaig estar molt bé, però vaig tindre càlculs renals i em va deixar un poc ahí recuperant, no? I he tingut aquest retras, no?, amb el tema de l'eixida del disc, que jo volia que fos un poquet abans, però bé, estem en molta il·lusió igualment i estem ahí, que vaig ser, encara així vaig ser per l'estiu, que era lo que la intenció. I volem començar per així, volem començar per així. Estem parlant per a tocar en Sagunt, en la sala Ofana, va dir, no? fora del castell. I també hem parlat amb diversos xiringuitos, un que em fa molt d'il·lusió, que es diu Calypso, que fa música en directe, i jo sou molt d'anar del Calypso, també he parlat amb ells, m'han obert les portes. Però el que passa és que encara no tenen clar si van a poder o no. Ara el 14 es diuen si van a poder... Espero que sí, perquè fan un treball cultural increïble.
I res, i inclús anem a fer un corral, en el corral de la casa de la mamare anem a fer un bolo de presentació. Calla. Sí, sí. Sí? Sí, perquè a Sònica, jo al principi ho veia una botxeria, però Sònica li ha dit, oh, però si este corral és per a fer un bolo. I jo dic, Sònica, diu, tu no lo ves perquè... Perquè ella, bueno, parla castellà, ha nascut en Sagunt, però està 20 anys visquent en Madrid, 20 en Alemanya, vull dir, parla molts idiomes i valencià el parla poc. I jo li he fet cantar en valencià, així que és un mèrit molt gran per part d'ella. No, però cantar cantava bé en valencià, eh? Sí, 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 sí. És una passada. Sí, és que és una cantant increïble i canta molt guai. Sí. Jo he estat ahir amb ella i això. I res, que tenim que fer un bolo en el corral de casa de la teva mare. I pues farem una xicoteta presentació ahí, tota la gent que puguem entrar a veure l'aforo del corral a què es dona. El corral està prou bé, no? I això, però ara mateix estem en que isca el disc, parlar amb la discogràfica i fer unes quantes entrevistes que tenim i fer un itinerari de concerts, com que pleguem un poc, és cert, pleguem un poquet tard al tema dels festivals, però anem a fer promoció i un xicotet itinerari també per Catalunya i preparar-se també per a la campanya pròxima. No queda una altra. Carles, no, vaig a despedir-me ja, però abans no me puc resistir dir-te que pel dia del bolo i ja, hi ha que buscar-li un tratge a la tia Amparo, que no és perquè... Guapa ja, no perquè estigui més guapa, sinó perquè la seva satisfacció de voler allí cantar sí. Li correspon que li fiquem un tratge, com li toca. Sí, Enrique, la ma mare està, i menys, bueno, és la ma mare, no? M'ha ajudat moltíssim i segur que està molt paga, segur que estarà molt... Molt emocionada aquest dia de bolo al corral de la seva casa. No és el corral de la Pacheca, és el corral d'Empar. El corral d'Empar, exactament. Carles, felicitar-te per tot el teu treball que estàs fent, que els fruits estan eixint ara, però ja portes molt de temps plantant, regant, tirant abono, Sí, sí. Diran el que faci falta per a que el fruit tinga un bon gust, Carles? Exactament. Moltíssimes gràcies. Per tant, felicitar-te i segur que si seguixes treballant com fins ara, les coses t'eixiran com toquen. Moltes gràcies, Enrique. T'ho agraeix moltíssim. Gràcies. Gràcies, Carles. Vida, vida, vida.